Voy a agradecer la gran acogida del primer concurso del Tremaer que hoy celebremos en el marco incomparable de la Plaza de Sinarco. Por favor, ningú el que esperem. Quan esteu tots assentats, comencem. Quan jo dic allà, tenim 15 minuts, eh? Què? Com estàs? Molt bé, molt bé. Preparats per a passar el dia en el Fiescrem i cremar-ho tot. Jo mello, ceba, formatge i sobrassà. Cansarà, jo amb Danisa, que creies, jo sóc de creies des de l'entrepà. Compartir és amar. Si no ets, Òscar, és una hora. Quina de volada, ahí fer una, no? Una, que s'ha dit i volada.